Bueno, una vez el rector ya ha inaugurado la jornada, llega el momento de empezar a escuchar a los ponentes, que nos cuenten cosas. Digamos que se ha pasado un poco ya la fase más protocolaria y a ver si conseguimos que esto sea lo que fue en su momento de un grupo de amigos y profesores que nos contamos cosas de nuevas tecnologías, ¿vale? Bueno, la primera ponencia la va a impartir David Montalbá, que hace tiempo estuvo como coordinador TIC de la provincia de Valencia y a día de hoy es el responsable del proyecto Iurex de la Comunidad Valenciana, ¿vale? Él nos contará qué novedades ha habido desde el año pasado a este, que el año pasado lo vimos ya aquí contándonos cosas y poco más, simplemente empezar a contar. Cada vez que acabe una de las ponencias, digamos que tenemos un tiempo para comentar cuestiones que podemos hacer al ponente o entre nosotros mismos, es decir, cuestiones que no sean relevantes. Es lo importante de todos estos eventos, no solamente es lo que nos cuentan, sino lo que luego nos comentamos entre nosotros, ¿vale? El tomar un café y conocer a gente, pues profesores de secundaria de la universidad, profesores de instituto a profesores de colegio, qué es lo que nos funciona, qué es lo que no nos funciona, ah, pues yo no sabía esto, es un poco uno de los grandes objetivos de este tipo de jornadas, ¿vale? El conocernos y el empezar a tener un poquito de relación, una nueva red social de educadores, ¿vale? Pues David, cuando quieras. Gracias, Julio. Hola a tots. Esta jornada, alguns de vosaltres ja vos conec i m'encanta que esteu així perquè n'hi ha molta gent que no conec. Donar les gràcies a Julio per moure esta jornada per segona o tercera vegada ja. Com ha comentat, això va eixir no d'un garatge com Microsoft o Apple diuen que va eixir, va eixir d'un centre de València, d'un professor, Francesc Juan, que està així, que ens va dir: no quedaríeu una vesprada i vindríeu així i ens contaríeu cosetes, alguns més avançats o que ens dediquem més a innovar? Ben clar, sí, per això estem. És a dir, nosaltres mai hem tingut ni tindrem problemes en anar allà on la gent necessita saber coses, no només de llibres, sinó de les noves tecnologies. El nostre departament, en Salva Aznar, que és el nostre cap, diguem, estem per això. Estem dedicats a la innovació tecnològica educativa. És a dir, estem per a tot el que vegem, tot el que sabem, tot el que han fet en altres llocs i hem vist, no sols implantar-ho, sinó ajudar-vos a que ho implanteu. Iurex, jo ja vaig arribar al projecte i ja portava uns quants anys. Per tant, no tinc el mèrit d'arrencar-lo com tenen altres companys, que alguns estan. Sofia estava dins d'aquest grup de gent que va començar, Javi Estellés també estava. Jo ja vaig arribar més tard. Ells tingueren el mèrit de ficar això en marxa. Jo ja he agafat el que ells havien fet. Ells començaren en el 2003 a donar els primers passos. Començar de ser un projecte com puga ser Iurex és molt dur. De fet, en què comences? No saps quina distribució basar-te, no saps què vas a tindre en els centres, perquè era un món molt diferent del que tenim avui en dia. Avui en dia, més o menys, ja tenim definides les aules d'informàtica, equips en la sala de professors, biblioteca... Tenim moltes coses ja clares que són un procés, naixen d'un procés. I aquest procés, moltes vegades, és dur. És dur canviar els centres de no tindre equips. Alguns de vosaltres, potser, se'n recordeu quan se trencava un equip, que havíeu de portar-lo a un altre institut o a un centre de referència per a que algú l'arreglara i després tornara per ell quan ja estava arreglat. Les coses van avançant. Els primers anys van ser més durs per això, perquè comencem de zero en 2003. En 2005 se va fer ja un congrés en Castelló per a presentar la nova versió i demés.
I comença a funcionar ja en els centres. Val? N'hi ha alguns centres pilot on se comença a provar Lliurex. Inicialment estava basat en Debian. Posteriorment se decidís canviar a Ubuntu. I en el 2009 aproximadament ja està implantat en tots els centres les aules d'informàtica i de més. En tots els problemes que això causa, val? Els problemes dels canvis. Canviar sempre costa, però si pensem en els canvis del sistema operatiu, com és el cas de Lliurex, tots tenien Windows, s'emigra a Lliurex, però també el canvi més dur no és canviar el sistema operatiu. El canvi més dur va ser passar de no tindre res a tindre aules d'informàtica. Per tant, els problemes es renoven. Abans els problemes de no escriu bé la pissarra eren els que podia tindre. Ara ja són uns altres, de no m'arrenca l'ordinador. O ixe xaval sap més que jo i s'ha instal·lat el Counter-Strike. O són altre tipus de problemes quan ja tenim ordinadors. Vale? Però són fruits del canvi i hem d'anar canviant en principi a millor. El canvi de Windows a Lliurex també és dur, però cada vegada, i penso que això ha de ser un estàndard, hem d'anar tots de la mateixa mà. No vull dir Lliurex i Microsoft, que crec que mai anirem de la mà, però sí els sistemes operatius en els usuaris. Per què? Perquè a dia d'avui n'hi ha un, i ens han tirat una maneta els mòbils intel·ligents. Avui en dia tu tens un Android i la migració a iOS no ens costa res. Al final jo en el mòbil d'Android què vull? Vull tindre l'Evernote, vull tindre el WhatsApp, vull tindre el Facebook. Més o menys és el que intentem també a Lliurex. Tu tens un Lliurex i canviar a altres sistemes operatius ha de ser transparent. Per això un dels primers passos que ha donat la DGTI és la migració del sistema ofimàtic. És a dir, molts problemes que hem tingut és quan algú s'elabora els materials en casa i té el Word, l'Excel, el PowerPoint, i arriba al centre i diu, és que m'ho descol·loca tot. Val? A mi em passa el mateix. Jo faig en casa uns documents en l'imprès i vaig a algun ordenador que té un office i també m'ho desmunta tot. Qui és el malo? No n'hi ha ningú que sigui el malo del tot, perquè jo ho faig en LibreOffice, me'n vaig al Word, m'ho desmunta. I si tu ho fas en el Word i te'n vens al LibreOffice, també te'ho desmunta. Entonces, el fallo és mutu. Quina és l'opció i quina és la solució? La solució és gastar el mateix que tinc en els dos llocs. Val? Com l'Office tampoc el puc tindre en Linux i en Lliurex puc tindre el LibreOffice i en Windows puc tindre el LibreOffice, la solució passa per utilitzar el LibreOffice allà on estic. Val? Si estic a casa puc gastar el LibreOffice i quan me'n vaig al centre no se me desmuntarà res. També facilitem que els alumnes o professors no hagin de gastar-se diners en comprar les llicències de l'Office, del Photoshop o del que siga, perquè nosaltres facilitem les ferramentes que funcionen tant en Lliurex com en Windows com en qualsevol sistema operatiu. Val. Com hem dit, o com ha comentat Sofia abans, en 2011 se va començar el pla de migració a software lliure de la Generalitat Valenciana. Per què en 2011? Perquè coincidís en la creació de la DGTI amb Sofia davant i el fet que una direcció general aglutine tota la informàtica de tots els ordinadors de la Generalitat Valenciana, bé siguin de Hisenda, de Justícia, d'Educació, de Sanitat, del que siga, facilita que algú pugui prendre aquesta decisió. Perquè abans estàvem la Direcció General d'Innovació en Educació, la de Sanitat, la d'Hisenda, no sé què. I cada un feia el que bonament pensava que era el millor. Però no n'hi havia ningú que juntara tots els equips, tota la part informàtica de la Generalitat Valenciana.
Per tant, a partir d'ahir, de que se creï aquesta direcció general que aglutina tots el parc informàtic, se pren la decisió de migrar amb el que suposa això, l'estalvi d'aproximadament 36 milions d'euros. Com podeu veure en la transparència, n'hi ha aproximadament, equip més, equip menys, uns 127.000 o 130.000 equips en LibreOffice, sense llicències d'Office, perquè realment s'ha demostrat que no cal, no és necessari. I en 2014, ja a finals, finals és novembre, desembre, estem fent proves de la migració dels sistemes operatius en els equips de l'Administració General. Això és més dur, com hem comentat abans, les aplicacions no sempre el seu dia se van pensar per ser multiplataforma. N'hi ha solucions, com puga ser virtualitzar aquestes aplicacions, migrar-les, o n'hi ha vegades que costa menys fer-les de zero. Depèn del tipus d'aplicació, la criticitat, bon dia, i el nombre d'usuaris que disposem. En educació portem, ho anem a fer, 10 anys i tenim, doncs, més o menys, 110.000, 120.000 equips en lliurex, haurem estalviat aproximadament uns 36 milions d'euros. L'experiència des del 2003 ens ha anat veient les necessitats dels centres, les peticions que ens feu, i tot això ens ha dut a crear un model de centre que permeta tant la replicació d'usuaris com la replicació de dades. També portem molts anys, ja segurament en 2005-2006 ja teníem clients lleugers, s'han estat fent proves, s'ha vist que és un model mantenible i que aporta moltes avantatges respecte al model de clients normals. En l'últim any s'ha descarregat lliurex més de 25.000 vegades, les diferents versions, i aproximadament des d'uns 95 països. Sobretot, com comentava Sofia abans, des de Sud-amèrica tenim molta demanda. I dins d'Espanya també, sobretot la part d'Andalusia. Andalusia són els que més estan agafant lliurex i instal·lant-la en les seues aules. Fa poc va haver un congrés de professors d'informàtica i un xic d'Albacete em va dir: ojalà tinguem nosaltres això i ho poguérem utilitzar. Clar, al dir-li que ho podia utilitzar sense problemes se va quedar un poc... Clar, és software lliure, se pot utilitzar, se pot fer, se pot gastar i se pot modificar. També vam descobrir una empresa en Andalusia que regala lliurex. Fa lliurex, li han canviat el fons de pantalla i te'l regalen. Si ells te munten l'aula, te regalen el lliurex. Doncs perfecte, això ho és lliure. Generen feina, que s'aprofita, me pareix perfecte. Tenim un avantatge més. Lliurex ho fan treballadors d'ací, de València, de la Comunitat Valenciana. No estem pagant a treballadors que estan als Estats Units, o en Xina, o en Afganistan, o on siga. Tenim els tècnics que modifiquen lliurex, estan ací, a la ciutat de València, els coneixem, ací en tenim un, i podem parlar amb ells i demanar-los coses. I això no passa en altres sistemes operatius. Abans de parlar del model de centre i coses d'aquestes, comentar-vos que fa poc vaig estar en un congrés on vaig tindre l'ocasió de parlar en una persona de Toulouse, de França, i no ho ha parlat, però m'ha informat en la migració de software lliure de la ciutat en Alemanya. No em recordo de quina ciutat era, però van canviar a software lliure. Nosaltres estem parlant de, com hem dit abans, 127.000 equips. La ciutat de Toulouse va migrar tot el seu ajuntament, tots els equips de l'ajuntament, és la quarta ciutat més gran de França.
I es va costar uns 800.000 euros la migració, però s'estalvia en 1,6 milions d'euros anuals. I estem parlant de que la principal ciutat de França, o la quarta principal ciutat de França, tot això va ser per 10.000 equips. Val? Parles de Toulouse, t'imagines una gran xifra, i al final són 10.000 equips, però això hi citen la premsa. Alemanya també ha migrat, no recordo si era Múnich, Múnich ha migrat amb els seus equips, i vaig estar informant-me, i això hi citen tots els medis de comunicació, i eren 16.000 equips. Nosaltres hem migrat 127.000, 130.000. Val? Estem per damunt de Toulouse, estem per damunt de Múnich, i estem damunt, podem dir que per damunt de qualsevol ciutat d'Europa que hagi realitzat migracions a software lliure. Com he comentat abans, l'experiència de visitar centres, nosaltres tenim gent, jo no, últimament estic anant menys, però pràcticament tots els dies estem en contacte amb els centres, anem als centres i veiem el que passa. Val? També se'ns demanen coses. Per tant, hem creat aquest model de centre on tenim un servidor mestre, que seria el servidor de centre, i un servidor és uno o varios servidors esclaus on podem definir si volem que se repliquen els usuaris o volem que se repliquen usuaris i dades. Això què aporta? Ens aporta facilitat a l'hora de no haver d'utilitzar, per exemple, un compte d'usuari diferent en funció de l'aula informàtica que estic o en funció de l'aula a la que vaig. És a dir, d'aquesta manera tinc els mateixos usuaris en totes les aules d'informàtica o tots aquells equips connectats a la xarxa del centre. Això principalment s'ha utilitzat en els centres intel·ligents, però és convenient o és desitjable que s'utilitzen tots els centres, siguin o no intel·ligents. Val? Per què? Perquè en una sola, com sabeu, Ítaca, abans teníem Hersen, els de secundària, avui en dia ja està tot en Ítaca, podem exportar un fitxer d'usuaris. Este fitxer d'usuaris, jo simplement important-lo, després vos explicaran com fer-ho, el meu company Juanjo, important aquest fitxer d'usuaris, jo ja vaig a tindre donat alta i actualitzat tots els usuaris del meu centre, tant professors com alumnes i demés. Amb l'avantatge de que si el torna a importar d'ací un mes, me va afegir els alumnes nous que haig tingut, els professors nous que haig tingut, i si algun alumne se n'ha anat, pues, me preguntarà si vull borrar-lo. El mateix me passa cada any. Si l'ha importat un curs, pues, el torna a importar en setembre, detectarà que els alumnes han canviat de curs, abans estan en primer, ara estan en segon, i m'ho canviarà soles. Val? No sé si algú de vosaltres dona els usuaris de mà a mà, professors, alumnes, però és molta feina. Val? Això és el que hem aconseguit i anem millorant en funció del que ens demaneu. Els clients lleugers, encara que ja portem molts anys utilitzant-los, hem vist i seguim veient algunes coses que a vegades no és l'ús adequat i per això moltes vegades les coses no van bé. Hem migrat des de l'última versió, des de la versió 12 a la 13, passarem a utilitzar LTCP. Val? Abans utilitzàvem Tecos, migrarem a LTCP i el rendiment està sent prou millor. No necessitem tant d'ample de banda en la xarxa. Els avantatges, doncs, ho vaig a dir ràpidament, no requereixen un manteniment el que és l'equip, l'administració se fa sols des del servidor, se poden reutilitzar equips vells com a clients lleugers, això sí que s'està utilitzant molt en els centres, i normalment consumeixen menys energia. Per a què se recomana utilitzar-lo? Per a aplicacions d'escriptori normals, d'ofimàtica i de més. Val? Com que? Pues, navegar per internet, ofimàtica, el Xotaclic i aplicacions d'aquest estil. Val? Aplicacions normals que podem utilitzar en l'aula. Per a què no se recomana utilitzar clients lleugers? Pues, per exemple, per a editar vídeo en alta definició ni per a virtualitzar màquines. Val? Per què? Això sempre depèn del servidor que jo tinga. Val? Però no se recomana aquestes coses
perquè penseu que tot s'està executant en el servidor. Com tot s'està executant en el servidor, si tinc 20 equips llançant màquines virtuals, les 20 màquines virtuals s'estan executant en el servidor, més els 20 clients. Per tant, encara que se pot utilitzar, si tinc un servidor bo, pues, anirà millor, si el tinc roïn anirà un poc pitjor, no és recomanable utilitzar clients lleugers per a això. Després partim dels clients semi-lleugers. Alguns els coneixeu, altres no. Vale? Els clients semi-lleugers són una modificació dels clients lleugers. El hardware és el mateix, vale? I pot servir qualsevol equip. Però té unes característiques. I és que els semi-lleugers executen tot en la màquina local. És a dir, així com ha dit, que els clients lleugers tot s'executa en el servidor, ara vos ensenyaré una taula comparativa. Els clients semi-lleugers tot s'executa en el client. ¿Vale? Seria com tindre un client instal·lat, però sense disc dur. ¿Vale? Això perquè ahir vos dic que se recomanaria per a quan vull connectar un hardware específic, per exemple, les pissarres digitals. Si jo vull connectar una pissarra digital a un client lleuger, no me va a funcionar. No me va a funcionar perquè realment estic connectant una pissarra USB a un equip que no està executant el procés, això està en el servidor. Entonces estem en, hauríem d'utilitzar clients semi-lleugers. Els clients semi-lleugers, quan necessite o quan és convenient utilitzar-los? Pues si tinc un hardware bé, tinc clients que me vull que estalviar el haver d'instal·lar-los cada vegada o el que siga, puc, sense utilitzar el disc dur, encara que el tinga, sense utilitzar el disc dur, puc utilitzar el processador i la RAM. Simplement editaré i modificaré la imatge en el servidor i s'executaran els clients. D'aquesta manera, pues, tinc alguns avantatges dels clients lleugers, com és el manteniment, que només ne tinc un, i estic aprofitant o descarregant al servidor dels processos que s'estan executant en els clients. Se recomana, si tinc un equip mitjanament bo, que pot moure una versió client, pues, puc utilitzar-lo. Si el servidor està vellet, no té molta RAM, no va bé, pues és recomanable dividir un poc la càrrega de processos en els clients. D'aquesta manera, pues, si el servidor no dona pa més, pues, dividir-ho entre els 20 equips sempre anirà un poc millor. Quina pega té? Pues la vida útil. La vida útil com a client semi-lleuger. Si estic executant en local, estic executant en la màquina, òbviament arribarà el dia que aquesta màquina no podrà executar un software. ¿Vale? En clients lleugers, com tot està en el servidor, pues dependrà del servidor. En els clients semi-lleugers dependrà del client. És a dir, si tinc un client que no té capacitat per a treballar com a ordenador instal·lat, no esperem que com a semi-lleuger ho faci. Anem a tindre les mateixes specs. ¿Vale? Sempre podrem utilitzar altra vegada com a client lleuger. Així tenim una taula comparativa, ¿vale? De on s'executa cada cosa, perquè són dubtes que veiem que la gent no, i és normal. ¿Vale? Si no ho expliquem bé, no esperem que ho entengueu. En un client lleuger, les aplicacions s'executen en el servidor. La RAM que se consumís és la del servidor. I la carpeta barra home, ¿vale? On estan els fitxers de l'usuari, està en el servidor. En un semi-lleuger, les aplicacions s'executen en el client. La RAM que consumís és la del client. I el barra home no se guarda. ¿Vale? No se guarda vol dir que és de solo lectura. No estem parlant de les carpetes que se guarden en el servidor del barra net, home, tal. Com sabeu, en el model d'aula i model de centre, n'hi ha algunes carpetes dels usuaris, tant professors com alumnes, que se guarden en el servidor, ¿vale? En el barra net, home, tal. I això sí que se van a guardar.
Vale? Se guarden la carpeta escriptori, la carpeta documents i un parell més, algunes de configuració de l'escriptori i de més. Però no se va a guardar la carpeta descàrregues, no se va a guardar la carpeta música o no se va a guardar una carpeta que te crees tu si no ho configures. Vale? Ahí teniu resumides les diferències. Després, si al final teniu més dubtes de la diferència d'ells, me podeu preguntar sense problemes. Tenim gadgets que ens permeten modificar aquestes coses. És a dir, podem fer que en un client lleuger una aplicació en concret s'executi en el client i podem fer que en el semi-lleuger una aplicació en concret s'executi en el servidor. Això ho hem fet alguna vegada quan dona problemes, per exemple, una aplicació flash, solen ser les que casquen, que en el servidor estem executant 20 vegades la mateixa aplicació i el servidor no dona de si, se mor. Entonces, configurem para que el navegador s'execute en el client, ¿vale? Encara que sigui un client lleuger. Tot això se pot arribar a fer, el que passa és que és un poc més complicat, estem preparant una ferramenta per a poder-ho fer fàcilment, però de moment ha de ser fitxers de configuració. Si algú tinguera molt d'interès, en la web de Lliurex, en el foro, ho podem anar, ¿vale? I ho contestarem. Per administrar aquestes imatges de clients lleugers, després us ho ensenyarà Juanjo en la seva presentació, hem creat, perquè LTCP és un projecte que no té interfície gràfica, ¿vale? I des de Lliurex sempre hem apostat per la facilitat d'ús per a tots aquells, encara que no siguin d'informàtica o no tinguin coneixements tècnics. Per això hem elaborat esta guia, ¿vale? Esta aplicació gràfica, per a poder crear imatges de clients lleugers, semi-lleugers i configuracions, simplement fent 4 clics. I per a fer un client, realment crec que t'es prou en 3 clics per a fer la imatge. Val? També en portem una de sèrie molt limitada, perquè per a fer aquesta imatge necessites tindre el mirror en el servidor, perquè diguem que agarres paquets i els instal·la. Per a evitar això també hem creat una mini imatge que quan te'l llances per primera vegada, si vols utilitzar-la, doncs te dona l'opció. Està disponible la mini imatge, si vols utilitzar-la, però la gent sol preferir crear-se la seva imatge perquè aquesta se pot personalitzar. En els clients semi-lleugers, pues, molta gent ens demana pues, instal·lar el notebook per a poder utilitzar la pissarra digital o ara no recordo, uno de música o alguna coseta. Ens demanen personalitzar aquestes imatges per poder-les ajustar a el que volen tant els professors com els alumnes. ¿Vale? Instal·lar el Salt o alguna coseta més. Quina? El Google Chrome. O sigui, això, cada centre és un món, cada professor és un món i nosaltres facilitem que puguis agarrar una aplicació i instal·lar-la o bé per comandos o bé fent clics o en el Zero Server, en el Zero Center tenim mai uns quants instal·ladors de recursos per a aplicacions que hem provat, que la gent ens demana. He intentat instal·lar-me quin era el que més guerra donava? No recordarà. El Google Chrome, per exemple. Pues, fem un instal·lador perquè te'l puguis instal·lar. El CMap Tools. Fem un instal·lador perquè el puguis instal·lar. Conforme ens demaneu coses, el SketchUp, ens demaneu cosetes, nosaltres provem. Podeu afegir-la, provem a instal·lar-la. Pues és de veres que dona problemes per instal·lar-la. Pues, creem un botonet perquè simplement deixeu de fer clic i l'aplicació ja s'instal·la. Vale, així llavors solucionem un poc els problemes que podeu detectar. No ho podem fer en totes. Tingueu en compte que quan ens demaneu una aplicació estem un poc nugats en el tema de llicències. Per a poder-la distribuir, per a poder-la instal·lar, n'hi ha vegades que se requereix una llicència i si no se complís no podem dur-lo. Hi ha aplicacions que s'ha d'acceptar la llicència per part del propi usuari. Entonces, no podem dur-la instal·lada per defecte, n'hi ha paquets que tampoc deixen distribuir-la així fàcilment,
Però si alguna demana alguna acceptació per part de l'usuari, doncs solen ficar un botonet de si vols instal·lar esta, doncs accepta la llicència i ja està. Val? Tenim les que se mos han demanat o les que han vist que tenen problemes. En la web de Lliurex, sabeu que n'hi ha un foro, n'hi ha un apartat que és de peticions. La gent ens demana qui vol i nosaltres doncs ja mirem a veure si se pot, si no se pot, i intentem com a mínim ajudar-vos. Si no pot estar disponible directament, sí que l'enllacem o fem alguna cosa per facilitar-vos la seva instal·lació. Una novetat de la versió 14, el que passa és que no s'ha arribat a publicitar molt per falta de temps, per falta de recursos sempre, és el Lliureberry. No sé si vosaltres coneixeu el Raspberry Pi, ¿vale? Per al que no el conega, és un dispositiu com el que veieu en la foto, que medís pues, tamany... És més menut que este router, ¿vale? És un poc més menut, i val 35 euros, no val més, i ens permet tindre un client d'aula. ¿Vale? De disc dur utilitza una targeta SD, o sea, que tampoc és molt. I se pot utilitzar pues, si algú, en algun institut s'ho han ficat com a punt de consulta, per exemple, per consultar els llibres de la biblioteca o una coseta en el hall. S'han comprat uno d'estos i un monitor. Reaprofites qualsevol tecla de ratolí o el que siga i l'enxufes. I te connectes al servidor de Lliurex i pots fer com si fora un client. ¿Vale? Té unes limitacions, perquè no té molts ports de USB, no li pots enxufar una impressora, un teclat, un escàner de no sé què. Però com a client funciona. ¿Vale? I de fet n'hi ha professors que estan gastant-lo com a aula d'informàtica, ¿vale? Francesc Juan, que està així, ho té. I en ells també n'hi ha un xic que està gastant-ho. I alguns que possiblement ho gastaran si, en el moment que sàpien que això està disponible. ¿Vale? És una manera de si algú en algun cas, en algun moment, vol muntar-se un xicotet lloc de consulta o el que sigui, pot fer fàcilment. En infantil també se podria utilitzar, possiblement, si vols tindre un ordenador, el racó de la informàtica o el que sigui, i no tens prou en l'ordenador d'infantil, perquè, com hem dit abans, cada professor és un món i n'hi ha alguns que mai no tindrien prou i n'hi ha altres que no tenen prou. Val? Simplement que sapieu, en l'assistent de creació de... en el que vos he ensenyat, en el LTCP Manager este, n'hi ha una de les pestanyes que és el Lliuresberry i té un assistent. Simplement li doneu a començar, vos demanarà que fiqueu la targeta SD, siguiente, siguiente, la traeu, l'enxufeu al catxarret i ha funcionat. ¿Vale? Ho hem fet perquè sigui el més fàcil possible. En el Zero Center, com vos he comentat abans, anem afegint les aplicacions que ens aneu demanant o que anem fent nosaltres. Per exemple, el Zero Server Wizard, que és el que se veu ahí, que permet inicialitzar el servidor de Lliurex en poc menys de 2 minuts i només ficant-li pràcticament com a paràmetre el password de l'administrador. Tot això perquè vos feu a la idea, això fer-ho a mà a un informàtic li pot costar aproximadament un matí. ¿Vale? Configurar el servidor de DHCP, el servidor de DNS, donar d'alta o inicialitzar el LDAP, instal·lar paquets, com a mínim un matí. Un matí d'un informàtic, estem parlant d'un informàtic bo, ¿vale? No estem parlant de... Vale. I tot, si així n'hi ha algú d'informàtica, sou bons, eh? Sou bons. Això val diners, ¿vale? Però nosaltres permetim que qualsevol persona, siga o no d'informàtica, ho pugui fer en 2 minuts. ¿Vale? Igual que el YUM, que és el gestor d'usuaris per a donar d'alta, crear grups, usuaris genèrics, importar d'Ítaca, o el que siga, pues, també és molt fàcil. ¿Vale? Tot intentem que siga a base de 4 clics, donar d'alta usuaris, borrar i demés. Igual que el LliureSAP per a actualitzar, o el Lliurex Mirror per generar un mirror en local del servidor i moltes altres aplicacions. Comentaré després a Juanjo que, com vos he dit abans, o bé detectem que fa falta o m'ho demaneu d'alguna manera. Una de les coses que hem vist molt,
que ens demanen els centres o contraten a les empreses, perquè fins ara no s'havien donat el servici, és un gestor d'impressió. Un gestor d'impressió que permet controlar o gestionar usuaris e impressores. Què vol dir això? Que puc donar d'alta usuaris, de fet s'enganxa de l'edat de llibre, els usuaris que t'han donat d'alta al servidor, i puc establir polítiques de este usuari pot imprimir en aquesta impressora i este usuari no pot imprimir en aquesta impressora. Però no m'escoltava. Algú no m'ha escoltat? Estava el micro apagat. Encara com tinc veu. Vale. Com he dit abans, gràcies, Julio, per... No. Bé, tenim el gestor d'impressió, ens permet això, assignar quotes als usuaris. Vale, això, com he dit, n'hi ha molts centres que ho tenen contratat a altres empreses. Nosaltres no estem competint en aquestes empreses, simplement estem donant un servici bàsic. Vale? Vol dir que establir quotes d'impressió per als professors o per als alumnes i dir quins usuaris poden imprimir en quines impressores. Perquè sempre tenim la impressora que gasta més tinta i la impressora barata. I entonces, per defecte, podem dir tots aquests usuaris a imprimir per allí. I ficar una quota ja no és pel fet de que la gent no imprimisga, és per que la gent se controli. Vale? Això, sobretot, ho agrairà la gent de la directiva, imagine. Si no vos interessa, no li ho digueu. Vale? També tenim el laboratori d'idiomes, que a la vesprada vos comentarà Àngel. Teníem un antigament, vale? Que estava basat en Tecos, però ja s'havia quedat un poc desfasat respecte a les necessitats que avui en dia tenim als centres. Val? Este està basat en una plataforma web, l'Open Meetings, per si algú el coneix, i permet tant videoconferències com sales de chat, com interaccions, pujar documents, compartir-los. Diguem que tenim una pissarra, un panel de la videoconferència, és una pissarra, on se pot escriure, on se pot teclejar. Se poden també pujar documents PDFs o flash o vídeos o el que siga. Tot això es fa en temps real, vale? Pots agregar un document i escriure sobre el document. També pots donar veu i vídeo als alumnes, habilitar-los que puguen parlar, deshabilitar-los. En un moment donat vols parlar tu sol, es lleves els permisos a tots i parles tu. Igual que el control de la pissarra, pots delegar-ho. Ventatges que té això? Podem arribar a tindre algun participant que està fora de l'aula. Al ser online, al ser una plataforma web dins del servidor, però és web. Podríem tindre algun alumne que està en el despatx del director i connectat així. Val? També se pot gravar el que és la sessió i després penjar-ho. Vale? A la vesprada és prou interessant que pugueu assistir per a veure la presentació d'Àngel. Del control de l'aula, el mateix, utilitzem Tecos. Tecos està prou obsolet, està un poc mort, i migrarem a Epoptest. Vale? Epoptest és un projecte de gent de fora que hem anat adaptant i conforme hem anat veient alguns problemes, pues els anem solucionant. Vale? Anirem millorant-lo. El que hem vist per ahir que n'hi ha en el mercat tampoc aporta més solucions que les que tenim. Però sí que és de veres que se poden afegir més, pues, enllaçar-li botons per a donar-li més funcionalitat i demés. Anem fent-ho i, com sempre, qualsevol proposta de m'agradaria poder fer no sé què, és l'avantatge que té Lliurex, que com estem així i som companys, mos ho podeu dir i intentem fer-ho. La idea és que millore prou, o sea, que evolucione en funcionalitats i vos servisca més de lo que encara vos puga servir. Per a la futura versió, que fa, vos ho compte? Algo que mos heu demanat i que fa temps que volíem fer, una ferramenta que permeta clonar màquines i distribuir les imatges. Tenim la instal·lació per xarxa, però és un poc més lenta que el que resulta el clonat. Per què? Perquè instal·lar una màquina significa que després, si vull customitzar alguna cosa,
que vull que després tots tinguin una aplicació de sí, els accessos directes en no sé quantos. Ho faig en una, ho clonaré i després ho podré distribuir. Vale? Això vindrà en la pròxima versió. Permetrà, com sempre, pues, clonar disc durs o particions o el que jo considere. Val? Estem intentant arribar en un editor de llibres digitals. Val? Anem a intentar crear llibres digitals perquè avui en dia crear llibres de text està molt bé, però està millor si són digitals i interactius. Vol dir que poden ser llibres, en vídeos, en imatges, en activitats, en el que ve a ser llibres 2.0, val? Lo que, o 3 ja, perquè el 2 des de quan porta gastant-se? Porta ja molts anys el 2.0, haurem de passar al 3. Val? I com sempre pues, exportar a formats els més coneguts possibles, pues, l'EPUB, l'SCORM, el PDF, val? Intentarem que tot això arribi a temps. I, pues res, migrarem a Trusty, vale? Per les necessitats de hardware, vale? Les funcionalitats més o menys estan prou assentades i anem a migrar la pròxima versió a Ubuntu Trusty per el suport del hardware, perquè podrem millorar la gestió d'EFI. La gestió d'EFI, per aquell que no ho sàpia, si te compres un portàtil prou nou o un equip normal, les grans corporacions van decidir ficar dins de la BIOS un mòdul de seguretat que dificulta la instal·lació de qualsevol sistema operatiu que no siga Windows. Tenim unes ferramentes ja per a la nova versió que permeten la instal·lació de LibreX encara que estigui això. I, com sempre, pues, la incorporació de les noves versions de les aplicacions més conegudes pues, com Firefox, com el LibreOffice i com tot el que puguem pujar de versió, pujarem el GIMP i alguna més. També anem a replantejar i millorar, en funció de lo que hem vist en les descàrregues, els sabors de llibres. És a dir, anem a permetre també durant la instal·lació, perquè n'hi ha algunes imatges que se poden agrupar i depèn de la màquina que vulguis instal·lar, doncs vols tindre una cosa o vols tindre una altra. Per exemple, tindrem sabors de llibres no educatius, per si estàs en un departament administratiu i no vols tindre els recursos d'infantil, pues no cal que els tingues. Entonces tindrem versions de llibres que no tinguin la part educativa, per si vols instal·lar en casa i no vols tindre la part educativa. I alguns sabors, com puga ser el de Pimel, l'anem a reprendre i algunes sorpresetes més que ens guardarem per quan se presenti la versió. Els objectius pel 2015, publicar la nova versió, implantar LibreX en el 50% dels equips de la Generalitat Valenciana. Això ho dic jo a lo valent, val? Perquè... I dic per què. Perquè el problema no és nostre. Vale? Si per la versió de LibreX per a la conselleria fora, s'instal·laria demà. Val? Però se pot fer, val? Se pot fer, se pot aconseguir això si les aplicacions crítiques que ens paren els peus no són utilitzades per més del 50% dels usuaris. Val? I això jo crec que sí que se pot aconseguir. Però això és, ho dic jo i després ja veurem el que és. Val? I exportar el model a altres comunitats i països. Per què? Hem parlat en gent d'Andalusia, en gent d'Extremadura, en gent de Catalunya, en gent de Madrid. No tenen el nostre model, no han arribat ahir, no han pogut, val? Perquè tenen menys recursos o perquè s'han dedicat a altres coses. I el nostre model pues, a dia d'avui és referència a nivell nacional i possiblement a nivell d'altres països perquè no tenen la inquietud que han tingut així en la Comunitat Valenciana. Val? Ja hem parlat, com vos dia, en Andalusia, en Extremadura, en Madrid, en Catalunya. No hem parlat a nivell oficial ni res d'això, hem parlat amb gent tècnica d'allí per preguntar-los com tenen el model, com funcionen, per comparar un poquiu. Val?
I res, esta és la meva presentació. Ara, pues, com comentava Julio, comentava Sofia, comentat el rector, lo millor d'aquestes jornades no és el que vos puga contar jo, és el que me pugueu preguntar o el que me pugueu contar vosaltres i que establir una relació, val? Per si voleu qualsevol cosa. Ahí teniu el meu correu i la web de Lliures, pues, lliures.net, teniu uns foros per preguntar dubtes o demanar el que vulgueu. Si pot ser, se farà. Si no pot ser, pues intentarem fer-ho igual. Val? Moltes gràcies i si teniu alguna pregunta, pues, així estic. Donem preguntes? Gràcies.